Hola. En Jordi està molt malament. De fet, està ingressat i ja no crec que torni més a casa. Estic trista. I he pensat en el que dius sempre, que les vostres cançons són de qui les escolta. Doncs ell us ha escoltat molt aquests mesos. M'ho ha comentat diverses vegades. I també he pensat en com canvia el significat de les coses en funció de l'angle des d'on mirem. Viatges i flors pot ser la imatge de la noia que camina entre prats florits de l'Empordà i a la vegada no té per què deixar de ser la portada de l'edició d'hivern que heu fet. Res, volia compartir això amb tu. Un petó, Marina.